iniciativa de la direcció de l'Institut de Batxillerat de Cardeu es va instal·lar fa un any un contenidor per recollir paper. Darrerament, la resposta de la gent és molt important i en pocs dies el contenidor queda ple fins dalt. Tanta quantitat de paper ha provocat fins i tot que molts quedin fora del recipient. I així, molts papers han caigut per terra i l'aire i aquests dies la pluja l'han fet inaprofitable, a més d'embrutir els vols del contenidor. Per aquest motiu, la direcció de l'Institut de Batxillerat ara demanen que fins que el recipient no sigui buit, no s'hi tirin més papers. Tot el que s'ha recollit, posteriorment es recicla.